Cooperació, coordinació, concertació i consens. Aquests són els quatre principis que han marcat la presentació de la mesa de formació pel treball del Vallès Occidental que s'ha fet aquest matí de dilluns a Rubí. Es tracta d'un nou instrument que es deriva del Pla d'Actuació 2016-2017 del Pacte per la Reindustrialització. És una de les nou taules de treball que s'han constituït per portar a la pràctica accions, millores i canvis concrets. Els objectius bàsics són millorar la formació professional que s'imparteix, adequant-la a les necessitats de les empreses per tal que els joves trobin, un cop acabats els estudis, una ocupació estable i de qualitat. Per aconseguir-ho, tots els municipis de la comarca i els principals agents territorials del món acadèmic, sindical, patronal, cambres i la Generalitat formaran part de la comissió directora de la mesa. Aquí hi ha gent amb molta experiència i molt experta en temes de formació i, per tant, doncs que treballeu dia a dia constantment amb joves i amb empreses i, per tant, podeu marcar o podeu anar veient molt clarament quines són les tendències cap a on anirà la nostra indústria o cap a on ha d'anar la nostra formació de cara al futur. I, per tant, doncs, un dels motius d'aquesta mesa també doncs, és marcar i anticipar-nos en aquestes tendències. És un, per nosaltres una eina important de cara, de cara al futur, sobretot per tindre treballadors i treballadores amb una qualificació important per poder assumir el repte que tenim de futur, que no és un altre que seguir augmentant el nostre pes i recuperar el nostre pes en la indústria. Hem de donar resultat amb uns joves que tenim al territori, que tenen una sèrie de dificultats, que tenen una sèrie d'il·lusions i que tenen una sèrie de perspectives, i que també el món educatiu dels seus professionals, és a dir, els mestres que en formen part, els hem de donar l'oportunitat que es puguin integrar en el món del treball, és a dir, que trobem una línia d'actuació entre els dos mons. L'11 d'octubre a Cerdanyola hi ha prevista una jornada per donar a conèixer a la mesa i recollir les primeres aportacions dels centres formadors. Valorades positivament, per exemple,